Sabies que hi ha un país on pràcticament no hi ha mosquits? Sí, sembla increïble, però és veritat. Aquest país és Islàndia. Tot i tenir molts llacs, rius i zones húmides, que són els llocs preferits dels mosquits per reproduir-se, a Islàndia gairebé no hi ha. Però per què passa això? La principal raó és el seu clima. A Islàndia les temperatures canvien molt ràpidament entre l'hivern i la primavera. Els mosquits necessiten un període estable perquè les seves larves es desenvolupin dins d'aigua, però aquests canvis bruscos interrompen el seu cicle de vida. A més, els hiverns són molt llargs i freds i això dificulta encara més que els mosquits puguin sobreviure i establir poblacions permanents. De fet, a Islàndia és un dels pocs països del món on gairebé no trobaràs mosquits. Curiosament, en països molt més freds, com el Canadà o Noruega, sí que n'hi ha milions, perquè el seu clima és més favorable per al desenvolupament de les larves. Així que, si ets de les persones que cada estiu acaben plenes de picades, potser Islàndia és el teu destí ideal.